Està veient la imatge actual del Moravit de Marxuquera, la nevasca de Marxuquera, coneguda popularment com a Moravit, un edifici del segle XVII, i està veient aquesta imatge després de la primera fase dels treballs de restauració, de recuperació, rehabilitació. I la pregunta és, com era abans d'estos treballs? Ahí estan veient la imatge de com era este insòlit edifici del segle XVII. Molt bona vesprada, des de Magazine a Telesfort ja es poden imaginar, ja ho han vist, quin és el protagonista avui, la nevasca de Marxuquera, popularment Moravit. I anem a conèixer els detalls dels treballs de rehabilitació, els orígens també d'aquest edifici. Ho fem amb la regidora de Patrimoni Històric, Artístic i Cultural de Gandia, Alicia Izquierdo. Bona vesprada, Alicia. Bona vesprada, gràcies. I per a conèixer més els detalls d'aquests treballs, en què ha consistit la part més tècnica, l'alcalde municipal Joan Negre. Joan, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, jo crec que era un moment molt esperat, un edifici que estava ahí com abandonat, no? Però a partir de l'any que ve serà visitable, però comencem. Important edifici que calia tirar-li mà, dit vulgarment. Bueno, jo crec que estem en l'era del patrimoni, per dir-ho així, a la ciutat de Gandia. Estos últims anys, este any en concret el 2020 i el que serà el 21, són anys claus per al patrimoni municipal de la ciutat. Com molt bé dius, tenim ara dos projectes molt grans finançats pels fons FEDER. Un és el Castell de Bairén i l'altre ha sigut el Moravit. El castell sabeu que encara segueix en la restauració i en les excavacions, però el Moravit es va acabar ja, el que ha sigut la seva restauració, farà vora, jo crec que un mes i mig, una cosa així, és de què acabar. La veritat és que és un edifici que va comprar l'Ajuntament de Gandia ja fa molts anys, però havia quedat allí esperant a tindre un finançament econòmic per poder-lo restaurar. Finalment s'han invertit 115.000 euros, si no recordem mal, al voltant de 112.000, 115.000 euros, 50% dels fons europeus i l'altre 50% finançat per l'Ajuntament de Gandia. La veritat és que ens feia molta il·lusió, com tu has dit, tirar-li mà a aquest edifici i en aquest moment ja es pot veure per les imatges també que hem publicat poc més que està acabat. Ara li queda donar-li un ús, que si voleu també parlem després un poquet més de quin serà el futur d'aquest edifici, perquè com molt bé has dit, al gener del 2021 la intenció és obrir-lo per a fer-lo visitable al públic, però dotant-lo ja de contingut. Nosaltres sempre defensem que està molt bé lo de restaurar el patrimoni, però si al final no li dones un ús als edificis, tornen a quedar-se ahí, la gent no els coneix, no els visita i no els aprecia, clar. Ara en parlarem d'aquest futur immediat, que no serà més enllà del pròxim any, però anem als orígens. La primera pregunta, nevasca, Moravit, parlar de la diferència i realment quins eren els orígens d'aquest edifici, per a què s'utilitzava allà per el segle XVII i un poc l'evolució. En realitat l'edifici, com bé has comentat, es va construir a finals del segle XVII. Aquella hipòtesi de que fora un Moravit va eixir als anys 60, en realitat, i va ser després repetida també per Josep Camarena als anys 70, però les investigacions ens han portat a saber en pràcticament total seguretat que no es tracta d'un Moravit, perquè no es tracta d'un edifici religiós d'època islàmica. El que sí que tenim clar és que la cultura popular, la tradició, manté aquest nom i tampoc és necessari anar en contra d'aquesta tradició que ha quedat ja molt arrelada, igual que quan la gent parla del pirulí de Madrid, tot el món sap que no és un pirulí, doncs el Moravit, tots sabrem ara que no és un Moravit, però se li ha quedat aquest nom. En realitat és un edifici que ha tingut molts usos al llarg del temps. El primer de tots segurament seria el d'un magatzem fred, un magatzem en el qual es conservarien elements que necessitaven d'una certa emmagatzematge tancat. Podria ser que fora el gel que venia des de les neveres de les muntanyes properes cap a la ciutat de Gandia i cap al terme de Gandia, però també l'edifici va patir reformes al llarg del segle XVIII i sabem que després es va convertir en un lloc de vigilància també dels camins que travessaven la vall de Marxuquera entre la zona de Gandia i la zona del convent del monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Aleshores ja tenim dos usos, tenim el primer com a magatzem, el segon com a punt de vigilància i un tercer ús encara ja més modern en el qual es va utilitzar com a casa de treballs agrícoles, casa on es guardaven els animals, es guardaven les ferramentes per poder treballar els conreus tradicionals de Marxuquera, l'ametler, l'olivera, la garrofera, tots els arbres i els conreus tradicionals d'esta zona de Gandia. Parlàvem d'aquesta recuperació, que això suposa un potencial turístic importantíssim, perquè tinc entès que durant el segle XX tot el món, tot el poble sabia que estava allí, però estava com amagat, no?, dins del bosc mediterrani tan profund,
i va ser important el primer destapar-ho i ha sigut ara perquè es depenien de subvencions per a començar els treballs. A veure, jo crec que la gent de Marxuquera ho coneixia i la gent sobretot també que visitava la Cova de les Meravelles, perquè està justet a la banda de darrere, que es veu també perfectament. Sempre que pujaven, segurament molta gent tenia el dubte de què era aquest edifici, però era totalment visible també a l'hora de visitar la cova. Clar, ara també el que estem pensant és que serà un punt d'atractiu turístic per a Marxuquera i per donar a conèixer també el que és la vall de Marxuquera i també com a nucli poblacional. Perquè el futur d'aquest edifici és convertir-se en un centre d'interpretació on volem tractar 3 temes principalment, no? Un, el que seria el treball i els cultius tradicionals que s'han tingut allí a la vall de Marxuquera. Joan ho explicava molt bé, parlar de les olives, de les ametlles, no? de les garrofes i fins i tot de la vinya, perquè allí també se feia raïm i se feia pansa, i per tant tindrem elements dins de l'edifici del Moravit que ho expliquen. Volem explicar també el que és el comerç de la neu, o realment com funcionen les estructures, del que estem parlant de la nevera, perquè a mi Joan sempre m'explica, jo li faig cas, que no és una nevera pròpiament perquè no té pou, però sí que és una nevera de transició, és a dir, allí portarien la neu, la tindrien guardada i d'allí ja es distribuiria, per tant explicar també en què consistia aquest ofici i el comerç de la neu i la distribució, i com no aprofitar que ja que estem als peus de la Cova de les Meravelles, doncs explicar la Cova de les Meravelles, clar, perquè una cosa també molt xula que s'ha fet en aquest projecte és un accés directe des del que és el recinte del Moravit en una porta a través per poder pujar i fer l'accés a la visita de la Cova de les Meravelles. Per tant, ara queda també sobretot adequar la zona verda de l'entorn, perquè ara tenim l'edifici, si la gent està veient les imatges veurà que està com molt pelat al voltant. Ara li falta un projecte molt guapet de cara a convertir-se en un centre d'interpretació, de ficar arbres d'ombra, zones de descans, per poder esmorzar a l'hora de realitzar les visites. En aquests propers mesos el que farem és l'elaboració de tot el contingut audiovisual, de portar tots els materials, un poc, no? El disseny de l'exposició, i la idea, diguem si no passa res, perquè sempre és una previsió, és que al gener, a febrer del 21, es faci allà un pla d'usos també, i uns horaris i una programació de visites. Vostè feia referència abans d'aquest pressupost en els fons provinents de l'Ajuntament, 50% i el 50% dels fons FEDER que s'atorguen a projectes per la conservació del patrimoni a través de la Generalitat. Clar, quan va començar, quan van arribar de quan es disposava d'aquesta subvenció i quan va començar els treballs? Jo crec que aquesta subvenció va arribar en el 2018, si no me falla, si no que em corregeix. En el 2018 es van tramitar les peticions i les subvencions, clar, va arribar i tu saps que tot això requereix processos de licitació pública per la quantitat de diners que estem parlant, clar, això s'allarga en el temps. Si li sumem tot el que ha passat també en la pandèmia, amb el tema de processos administratius, o fins i tot que les obres es van haver de paralitzar, perquè segur que durant una temporada s'ha anat allargant. De tota manera, estem dins del període d'execució correcte, perquè les subvencions s'han de justificar ara a final d'any i, per tant, nosaltres tindrem els edificis acabats. Per tant, estem en temps i forma, però sí que és cert que per això te diria que estem culminant una feina que ve de l'anterior legislatura. La feina de la petició de les subvencions, les redaccions dels projectes i l'atorgament de les subvencions del 18, i ara, a l'acabar el 20, tindrem aquests projectes fets. Aquestes coses van de llarg, clar. Són processos administratius que s'han de complir en el seu temps. Joan, en què han consistit realment els treballs de rehabilitació? Estava en lamentable estat quan es va veure abans de començar la restauració? Sí, l'edifici havia patit un procés de deteriorament molt important, fins i tot s'havia caigut una part de la volta del primer pis que havia tapat la porta i feia impossible fins i tot entrar a l'edifici. Aleshores n'hi ha hagut un procés molt important de restaurar-lo al seu estat original i recuperar l'estructura de l'edifici per a que no puga tornar a patir aquest tipus de processos de degradació en un futur immediat. En realitat, tota la feina que s'ha fet ha sigut molt curosa amb el que és el patrimoni, perquè s'han utilitzat els mateixos materials, les mateixes tècniques constructives que es van utilitzar en el segle XVII, quan es va construir. Tot el procés ha estat tutelat per la Direcció General de Patrimoni i Cultura, que són els encarregats de donar el vistiplau a totes les actuacions que tenen a veure sobretot amb béns d'interès cultural, com és el Moravit de Marxuquera. En el 82 o 92? En el 82 es va incoar l'expedient original i en realitat, encara que ara es veja
tinga una visió un poquet nova, es veu l'edifici com acaba de construir, en realitat està fet en... És molt guapet i molt blanquet, no? Sí, es veu molt blanquet. En realitat, eixa vista es deu sobretot al morter de cal tradicional que s'ha utilitzat en l'edifici i que en molt poc de temps, en un any, 2 anys com a molt, per l'efecte del sol, la terra, el vent, anirà agafant un to molt més oscur i l'edifici a poc anirà recuperant una imatge. Igualment, del 80% de l'edifici que es mantenia en el moment que es va iniciar l'obra, tot el que quedava està conservat. No s'ha tombat res que estiguera en bones condicions, s'ha mantès tota la part que ja teníem conservada i tota la part que s'ha fet nova, que és només una part de l'anell i la reconstrucció d'aquest tram de volta que havia caigut, està ben indicat per a que no pugui confundir-se amb l'obra original. Clar, es tractava de consolidar l'estructura, això era l'objectiu principal. Exacte. Perquè és que estava ja un poc oberta també, no?, la cúpula de la banda d'era, però com bé comenta Joan, fins i tot s'ha utilitzat el mateix material originari. A mi m'encanta la part del pis de baix perquè l'empresa també que ha fet la reconstrucció, que és Donet Construccions, que és una empresa d'ací també de la comarca, que estem molt contents de tindre empreses també en la comarca que estiguen ja especialitzades també en restauració i patrimoni. Han fet una feina molt delicada, molt xula, la veritat és que estem supercontents. Van llevar tots els taulells, els van netejar, els van treballar i han tornat a posar el sòl originari també del Moravit, és a dir, que és el que comentava també l'arqueòleg, que s'ha mantingut tots els elements que podíem i sempre hem deixat testimonis per a que es vega també l'original, és a dir, no juguem a la falsació tampoc, és a dir, la gent pot diferenciar efectivament en aquest mur nou que l'envolta quina és la part nova, quina seria la part original i sempre mantenint al màxim tots els elements que podíem originaris històrics. Jo crec que aquesta és la part, hauria de ser la part obligatòria de qualsevol treball de rehabilitació d'un edifici, que és aquesta rehabilitació respectuosa i fidel als orígens, no? Sí, avui en dia els criteris de rehabilitació del patrimoni històric són molt exigents i són molt estrictes. S'ha de mantindre sempre tot el que queda i l'actuació ha de ser mínima, ha de ser més que una reconstrucció o una rehabilitació, ha de ser una consolidació dels elements que ja queden. Ho podem veure en el Moravit i ho podem veure també en el Castell de Bairén. L'actuació que s'ha fet ha sigut la de consolidació dels murs que ja quedaven, encara que parega que el castell és molt més alt del que era. En realitat el que s'ha fet ha sigut agafar la cota màxima que quedava en peu i consolidar-la per a que no poguera caure i sobretot treure molta terra també del voltant del castell, que és el que ha donat aquesta impressió de que el castell ja ha crescut. Però una vegada puguem visitar-lo en pocs mesos, la gent veurà que en realitat la intervenció de consolidació és molt menor del que poden pensar que s'ha crescut metres. El que s'ha fet ha sigut consolidar tot el que ja hi havia. Una obra que pense que serà reconeguda perquè ha tingut també molt de respecte i molta cura en aquest aspecte, i l'arquitecte municipal Fernando Mut, que ha portat aquesta obra, ha sigut molt curós en tot el que era el tractament del patrimoni històric. Jo no sé si quan comentava Alicia el material originari que s'ha utilitzat, estem parlant d'aquesta barreja de cal i ciment, és el material tradicional que... Sí, s'ha utilitzat una mescla de morter de cal en el qual se li ha afegit també una part de ciment blanc per a fer el que es coneix en l'argot d'arquitectura com una lechada, per a omplir tots els badalls, totes les escletxes de l'edifici que estaven obrint-se. I dins d'aquestes escletxes, en els llocs en què l'estructura perillava, s'han introduït unes grapes metàl·liques per dins del mur, com si fos pràcticament com si cosírem el mur, per a que no pugui obrir-se en el futur. És una tècnica que, tot i utilitzar materials moderns, queden completament integrats per dins de l'estructura per a que no puguem veure's i per a donar-li aquesta estabilitat necessària a un edifici que ha de ser visitat per gent. Visitar per gent, comentàvem, si no passa res, a principis del pròxim any... Nosaltres lleguem a principi del pròxim any. Si no passa res... Passen coses, clar, però si no passa res, està programat. Parlem de centre d'interpretació, que serà una finestra oberta
aspectes com l'art paleolític de la Cova de les Meravelles, l'intens poblament neolític en les coves que voregen està avall, parlar de la neu, del seu comerç, del conjunt de les neveres que té la vall de Marxuquera i els voltants, ambiciós i, clar, tot això suposa treballar el contingut, una distribució, una organització, per a que estigui tot ben exposat. Bueno, en veritat jo crec que ja hem optat un poc per material audiovisual més que material físic. El material físic serà part de la col·lecció etnològica que tenim en l'Ajuntament de Gandia. Sabeu que ja fa molts anys també que diverses persones, però jo crec que un poc la col·lecció més gran és de Frederic Artés, un home de Llangnou que ja va aportar a la col·lecció de l'Ajuntament molt de material, i hem anat fent alguna exposició també al Museu Arqueològic per donar-la a conèixer. Per tant, se seleccionaran una sèrie de peces, sobretot vinculat al que te comentava dels conreus i tal, perquè es pugui veure originàriament. Però la resta de contingut, ja que estem en el segle XXI, doncs anem a tirar de les tecnologies. Sobretot perquè l'edifici és xicotet, encara que es puga... Bueno, jo crec que visualment, quan es veuen les imatges i es veu la gent, veus un poc les dimensions, no estem parlant d'un supergran edifici, són unes dimensions reduïdes. És molt guapet, la veritat, que una vegada entres dins és tan bonic veure el material original i com fa les voltes, tant de taulell de baix com de dalt, que posar molt de material rotllo panells apegats a les parets consideraven que era un error, perquè acabàvem tapant l'estructura de l'edifici, que realment és superatractiva de veure. Per tant, ja quan es va fer la construcció, crec que amb molt bon criteri, un mur que hi havia més nou, una pareteta, s'ha fet un poquet més gran en la zona de l'interior i això l'anem a utilitzar a mode de pantalla de projecció. Per tant, el que anem a fer realment són vídeos per poder difondre tots aquests coneixements i tots aquests continguts. I segurament algunes cosetes també, sí, parlant de les tecnologies, com ara tots ja anem en un mòbil damunt i tal, igual anar també jugant un poc amb els elements que allí hi ha ja. Per tant, no l'anem a tapeir de panells, en molta informació. Serà una cosa més moderneta, no? Vull dir, més actual. Sí. És important perquè estem parlant, d'un museu natural, a l'aire lliure, en el seu espai, que està molt bé. El MAGA, el Museu Arqueològic de Gandia, que també, però complementar aquesta oferta museística del MAGA amb aquests edificis, aquest patrimoni a l'aire lliure, és una combinació perfecta, ja no només com a producte turístic, sinó també per a conèixer la nostra història, valorar-la i respectar-la. Sí, evidentment Gandia és una ciutat riquíssima en patrimoni. El museu és una de les portes cap al patrimoni, però tenim la sort de conservar molts edificis, molts monuments de gran importància per conèixer aquesta història de la nostra ciutat i la nostra comarca. Aleshores és important utilitzar el castell de Bairén, és important utilitzar el Moravit, és important utilitzar el Palau Ducal, la Col·legiata. N'hi ha molts edificis que ens poden ajudar, gràcies a les noves tecnologies, fent ús del que seria la realitat augmentada, les noves plataformes digitals, aconseguir que la gent, tant la gent de Gandia com la gent que ens visita de fora, puguen apropar-se a aquest patrimoni de la manera més respectuosa possible, però sempre donant a conèixer aquest important llegat que tenim i que al final és un dels atractius turístics més importants que té aquesta ciutat. Aleshores, ja per anar acabant aquesta xerradeta, d'ací poc tornem a quedar per a parlar del castell de Bairén ja visitable. Clar, si vols que pugem a gravar al castell de Bairén, allà com tu vulguis, ahí t'has d'atrevir. Sobretot el company càmera, que són els que més patixen en aquestes coses. Van carregats, dic jo que... Carregats, però si us fa convoi que anem, podem anar a veure els edificis directament. Bueno, la Torre dels Pares no l'hem anomenada, crec avui, però sabeu que també està en procés de restauració la torre, l'element de la torre de l'alqueria medieval. Per això jo deia al principi que, a banda que nosaltres som uns entusiastes en aquesta gestió del departament que portem i en el patrimoni en general, és de veres que està sent un any superfructífer per al patrimoni de Gandia i per a la restauració. I més que queda. I més que queda, clar. Molt bé, Alicia Izquierdo, com a regidora de Cultura, de Patrimoni Històric, Artístic i perquè és més llarg que i cultural, ahí sí. Joan Negre, com a arqueòleg municipal de Gandia, moltíssimes gràcies. Seguim parlant d'aquestes qüestions que ens interessen i creguem que és d'un interès general. Tot el treball que està fent per el nostre patrimoni, que el tenim ahí i hem de cuidar-lo per a que duren el temps. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Posem nosaltres el punt i final, el Moravit de Marxuquera, la nevasca, com preferisquen, ja comença a netejar-se i comença a obrir la porta a poc, i si no passa res, a principis de l'any que ve ja serà completament visitable amb tota aquesta oferta per a conèixer aquesta part important de la nostra història que es porta fins a Marxuquera.
Per la nostra part, no res més. Gràcies un dia més per acompanyar-nos. Ja saben que la web telesafor.com disposen de tots els programes. Si volen recuperar alguno o tornar a veure-lo, ahí tenen tota l'oferta de la programació.